El Barça B ha pujat els dos últims anys a l'Alep Plata, però ha renunciat a l'ascens tan sols per criteris esportius. Entrenat per Roger Grimau i doble campió consecutiu de la Lliga Catalana EVA, els blaugranes són i seran l'oponent de major nivell del CBT enguany. I sense cap mena de dubte, el partit dels vols al Serrallo arriba excessivament aviat perquè els locals l'enfronten amb les absències de Víctor Vinós, Dani Tugores i Osman. A banda, JJ Miguel suma dies sense entrenar per molèsties. El Barça tan sols ha perdut un cop en dos anys. Dóna molta alegria veure jugar com juguen, el físic que, no, i com el ritme que porten, tant Iglesias, Villar, Bonilla, Caicedo, i sabem, conscients, de que físicament i a nivell de ritme serà molt, un partit molt, molt difícil per nosaltres, però bueno, ells fan la seva feina i la fan molt bé. Participant del play-off previ a la lluita per l'ascens, el CBT és un candidat fix a la zona capdavantera de la Lliga EVA, però ara tot es planteja més complicat i a l'espera d'introduir algun reforç per suplir l'adeu definitiu de Tugores, greument lesionat. Granollers, Elios, Sant Feliuenc i Igualada seran els següents rivals dels blaus. També per nosaltres és un partit que, bueno, Barça porta dos anys sense perdre pràcticament, ha perdut un partit en dos anys i va ser l'últim de la fase regular abans d'anar un partit que no jugava res, que va anar pràcticament amb la meitat de l'equip. Per tant, volem competir, volem jugar bé, volem intentar guanyar, però som molt conscients de que tampoc és segurament el nostre partit, no? per començar la lliga més, bueno, més determinant. El CBT Barça B començarà dissabte a les 7 de la tarda.